I pel que fa a la zona alta, doncs el que dèiem, un partit on hi havia la segona posició en joc, aquest Olivella reforçat amb jugadors de la penya jove en aquest tram final, perquè a Aitor Villanueva, que ja fa mesos que està Olivella, l'han acompanyat dos peces importantíssimes a la zona alta, com són Ilan López i Raúl Mesa, i al davant un Sitges que realment és un equip que té perfectament ubicat, que sap a què juga, que té alegria quan salta al terreny de joc l'equip d'Àlex Villa, que és una de les gratíssimes sorpreses d'aquesta temporada. A més, vam veure 5 gols, per tant, poquetes queixes, no? Sí, poquetes. Va començar molt bé el Sitges, el que passa que jugava davant d'un gran equip que està en un gran moment, com és l'Olivella, i tot i que va començar molt bé, doncs clar, l'Olivella va tenir que treballar molt, i tot i que s'adelantava els Sitges. Jugada per banda dreta, la rematada que acaba marxant fora, però tranquils, no valia. L'àrbitre assenyala amb bon criteri i posició avançada. Estava en fora de joc Gerard Fernández, la puta de llança, perquè segurament hi ha Josep Sánchez com el gran catalitzador de joc d'aquest Sitges B, però Gerard Fernández és la punta de llança. Repeteixo, l'home gol, pilota centrada per banda dreta de Berneda i la rematada al segon pal precisament de Josep també, que també ha marcat un bon grapat de gols aquesta temporada. Excel·lent l'aparició per banda de Raúl. Berneda, la centrada al segon pal, havia fet la descàrrega aquí ja Geri i la rematada tal com ve. El segon pal és potent, creuada, excel·lent aquí com pica contra el terra i la pilota agafa una velocitat, res hi pot fer Àlex Rovira. S'avançava el Sitges, com deies, 1-0. Sí, s'avançava el Sitges amb un gran gol, aquest Giuseppe que està fent una temporada sensacional perquè és un jugador que té molta arribada i que va molt bé al mig del camp, però té això, no? Arribada, no? I marca gols. Hem vist un plano de cadascuna de les banquetes amb Àlex Villa, la dels Sitges, i Idris Díbols. Gran temporada, també, la primera que s'ha fet càrrec d'un sènior, perquè recordem que era un entrenador habitual de la base. Però li duraria només 5 minuts l'alegria als Sitges, perquè la pilota a la banda acaba també amb centrada i rematada. En aquest cas és Lluís Navarro, qui s'avança perfectament a la defensa i acaba batent Enric Brunat. Empatava l'Olivella només 5 minuts després d'encaixar l'1-0. Aquí tenim el control a banda, el perfil perfecte, i com aquí ja li té guanyada l'esquena, ho veus, no? Sí. A la defensa, i a més després aquest matret que té al davant és el que fa que es faci fort i que acabi rematant i fent l'1-1. El marcador als 20 minuts reflectia, per tant, aquesta igualtat en l'electrònic. Un Sitges que marxaria al descans amb avantatge. Abans en surt a la pròpia àrea en aquest rebuig que triga molt a aparèixer d'Enric Brunat i està a punt de fer el gol tonto de la setmana, però mèrit té per perseguir la bola Ilan, precisament, l'exjugador que comentàvem de la penya jove de la Roqueta. Josep Sánchez fent, com sempre, malabarismes, aquí evita que la pilota marxi, el gest tècnic és excel·lent, i la passada en profunditat per la desmarcada de Gerard, que jo crec que aquí té com dues idees al cap, que si la torno, que si remato, i al final es queda fent una passada, com aquell que diu a Àlex Rovira, que bloca sense problemes un Sitges que mitjançant el propi Gerard Fernández marxaria al descans amb avantatge. Una altra vegada, Carmelet de Raúl Berneda, la centrada és excel·lent i la rematada al segon pal de Geri, en planxa, és un rematador inapel·lable, el ribatà. Sí, sí, realment és un caçagols, no? Es remata molt bé i doncs va fer un gran gol, no? Un gol que li donava avantatge als Sitges i pensava que podia guanyar el partit. Però, noi, has vist que les dues centrades, els dos gols dels Sitges, són de Raúl Berneda, no? Doncs el pobre dorsal 2 de la Unió Esportiva Sitges al final acabaria sortint també, però en el gol de l'empat de l'Olivella, una jugada de total mala fortuna i que acabaria costant-li car. Per cert, quedeu-vos amb Alejandro Morillas, que aquí marxava amb els peques, amb els dos peques que té, i que ja començaven a dir-li, papa, a veure si jugues, papa, avui tenim ganes de celebrar un gol. Has vist Raúl regalant-li la bola a Raúl Mesa. I què passa quan tu li regales una pilota d'aquesta manera a un killer, a un golejador com el roquetenc? Doncs que, evidentment, és difícil que falli. És una acció, repeteixo, de molt mala fortuna. Fa tota la impressió que Raúl Berneda té. El panorama està bé, però en el moment de passar enrere se li creuen els cables i, evidentment, li regala a Mesa, que no falla. Les defenses ja arriben tard i el xut és molt potent, sobretot més potent que ha col·locat. Sí, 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 molt potent. I, a més, veu el porter un xip adelantat i això també l'aprofita, no? Un gran gol,
2-2 en el marcador, i a més el gol és d'aquells que en diem psicològics, perquè arriba just a la sortida del túnel de vestidors, quan en l'últim minut, o en els últims 5 minuts de la primera part, és quan el Sitges havia aconseguit fer el 2-1. Aturades d'Àlex Rovira, aquesta sense massa problemes, desviant una rematada de Max Gili, gol anul·lat aquí, per mi, de manera correcta, perquè l'empenta de Raúl Mesa és clara, el segon pal sobre Cristian Rodríguez, l'Olivella que buscava, per tant, després del 2-2, el gol de la victòria, una altra vegada Max Gili, la rematada des de lluny, sense problemes, una vegada més pel porter Àlex Rovira, i així s'ho mirava la banqueta, amb Pedro Migallón, amb Idris Díbols i amb Carlos Bosch, estaven tots ells a la banqueta de l'Olivella, un Olivella que acabaria marcant el gol de la victòria. Recuperació, encara no és aquí, on sí la va tenir Alejandro Morillas. La recuperació després de la pressió alta de l'Olivella és molt bona, i la rematada del killer, d'un dels killers clàssics del futbol comarcal de l'última dècada, que acaba blocant sense massa problemes Enric Brunat. Villa ja no acabava de tenir-ho massa clar, i aquesta sí serà la jugada que acabarà amb una acció que finalitza amb el gol de l'Olivella. També amb un puntet de polèmica. És en aquesta acció, sembla que la defensa dels Sitges no l'acaba de treure, i finalment li cau a Juan Noguera, que acaba marcant el gol que li dona el triomf, minut 78, al Club Esportiu Olivella, al Municipal d'Aiguadols. És una jugada un pèl enrevessada, fins i tot, repeteixo, amb una mica de polèmica, Sitges estan emprenyats perquè consideren que hi ha alguna infracció per part de l'Olivella. Aquí Morillas reclama falta, jo crec que no n'hi ha, que anticipa bé la defensa dels Sitges, i les protestes dels Sitges estan aquí, perquè Aitor Villanueva retén durant un momentet la pilota en el moment que s'aixeca, consideren que hauria d'haver anul·lat l'acció l'àrbitre en aquest moment on retén la pilota perquè no permet ser jugada. L'àrbitre considera que l'acció és vàlida, que és legal, que la retenció no és suficient. El Sitges, per cert, protesta molt i acaba, per cert, expulsat Guillem Fonoll amb targeta vermella directa. Aquí el tenim marxant cap a fora del terreny de joc, expulsat, un Sitges B que va haver d'afrontar amb 10 jugadors. Per tant, aquests darrers 10 minuts, 10 minuts on, malgrat aquesta claríssima de Gerard Fernández, el marcador no es va moure, a la sortida del corna podria haver empatat el Sitges B, que per tant hagués mantingut encara, s'hagués quedat a menys d'un partit de l'Olivella, però com dèiem, el marcador ja no es va moure i per tant la victòria va acabar marxant cap a la Cribillera. L'alegria, evidentment, sobre el terreny de joc per la victòria en el derbi dels Didris Díbols, que després ho van celebrar, perquè repetim, ara mateix ser segon no dona res o no t'assegura res, però com a mínim et deixa la pole position per si al final caigués. Ha sigut un partit molt competit, sabíem de la dificultat, un derbi, jugàvem molt, jugàvem la segona plaça i els dos equips volíem aconseguir-la, i és un gerro d'aigua freda perquè al final creiem que ens la mereixíem, com segurament ells, però se l'han emportat ells. Jo molt content dels meus jugadors, ho han donat tot fins al 90, fins i tot en un menys, i res, sentir-me orgullosíssim de tot el que compon el Sitges B, perquè jo crec que val molt. Ja sabíem que seria molt intens per part del Sitges, som jugadors molt intensos, molt ràpids, i teníem sobretot que intentar parar aquestes transicions, que eren molt importants, que no poguessin córrer, i bueno, crec que ens ha sortit bé. La primera part crec que ells han estat molt millor, però la segona hem ajustat coses i hem competit molt bé. La veritat que era molt important guanyar avui, perquè els tres punts eren molt, molt importants, ja que ens posaven per damunt, i aquest colxó que tindrem ara doncs serà molt important per les dues jornades que queden, que hem de guanyar-la sí o sí igualment. I ens quedem amb una imatge del final del partit, que són les llàgrimes, al final, d'emoció d'algú que fa tota la pinta, que si la família i els amics li han preparat aquest homenatge, penjarà les botes. Al final de temporada parlem, evidentment, d'una persona formidable i d'un futbolista que està fins i tot per sota de la persona. És a dir, ell és molt bo, ha estat molt bo, però com a paio és un 10, que és Alejandro Morillas. Toni, que ho deixa, que penja les botes, que ens fem gran tots ja. I que li fan un homenatge en un club on també ell ha jugat, com és la Unió Esportiva Sitges, i amb el seu actual club, que és l'Olivella. Jo penso que un gran homenatge que s'ho mereix, perquè, com tu dius, és una magnífica persona i un gran jugador.
Un Alejandro Morillas que en el futbol base va marxar cap a Villarreal. Recordeu que va marxar fins i tot cap a Villarreal a buscar-se les garrofes, que després debuta amb el primer equip del Club de Futbol Vilanova, però quan començava a fer-se un forat en aquell Vilanova de tercera divisió, li apareix la mala sort en forma de lesions. Es trenca, crec, 3 vegades el dit del peu, el metatarsià mític, i això doncs, directament el deixa molt de temps fora de combat. Les lesions no li han posat fàcil a l'Alejandro, i després d'aquí, doncs, evidentment, ha jugat on ha volgut, perquè talent n'ha tingut per avorrir, en aquella cama dreta, i després perquè sempre ha tingut gol. I aquí puc dir que ha jugat a les Roquetes, que ha jugat a la Penya Jove, que ha jugat al Cubelles, que ha jugat al Sitges, que ha jugat... és que ha jugat a tot arreu, a la Joventut Ribatana, i evidentment ha penjat les botes aquí a Olivella, el van mantejar, felicitat per ells i per la família, perquè l'Alejandro, evidentment, és un gran, i des d'aquí doncs, també volíem, no?, retre-li aquest petit gran homenatge a un superkiller com és l'Alejandro Morillas, un Morillas que per cert recordem també va ser internacional amb la selecció catalana de futbol platja, internacional amb la selecció catalana de futbol platja, perquè si el camp ja ho feia bé a la sorra, doncs encara millor habitat.